Sembla que estem a les portes d'un canvi de temps. De fet, aquesta nit hi ha fet molt fred a Masella, s'ha pogut fer neu a totes les cotes i avui volem saber, els esquiadors de Masella, què prefereixen? Esquiar amb temps primaveral o esquiar amb fred d'hivern? Amb sol, i aquí ja sempre sol. Sempre fa sol. Aquest matí, quan jo estic dormint a baix, i he vist on estava nevant, i on feia sol. Y aquí siempre fa sol. Hombre, yo creo que como tiempo primaveral es más cómodo esquiar. Después, hombre, lo bueno sería la nieve de invierno con el tiempo primaveral, ¿no? Pero eso a veces no es tan fácil de conseguir, ¿no? J'ai une préférence pour le soleil parce que c'est plus agréable quand on skie, mais après la neige elle colle. Súper bien. Estoy esquiando muy bien, muy a gusto, las pistas están muy bien cuidadas y la temperatura es perfecta. Hombre, es que esquiar se esquía con frío. En la primavera esa pasteta no es como se rompe una rodilla, que esquiar con la nieve bien fresquita. Bueno, mejor con frío, que está la nieve mejor, un deporte de invierno con frío. Ah ben, le soleil évidemment. Nous venons principalement avec le soleil. Une journée exceptionnelle, une neige courchevelesque, les isards fabuleux et félicitations à vous tous pour la préparation de la piste, des pistes, c'est exceptionnel. Doncs ara ja sabem l'opinió dels esquiadors de Masella, però volem saber, Eloi, quins guanyaran, els que prefereixen el sol o els que prefereixen el fred d'hivern? Doncs mira, jo crec que en tindrem per tots els gustos, perquè tindrem un dissabte més primaveral i un diumenge amb més hivern i fins i tot un dilluns d'hivern del tot, perquè sembla que podrien tornar les nevades. Bé, si anem a pams, dissabte tindrem un temps al matí amb força sol, amb unes temperatures agradables, al voltant dels 5 graus o una miqueta més cap a la zona del Pla i una mica per sota dels 0 graus a la Tosa. I llavors dissabte a la tarda sí que s'acostarà un front i els núvols aniran augmentant i no és impossible que es pugui escapar algun floc de neu. Diumenge, a poc es va acostant l'hivern, baixaran les temperatures, poden arribar fins i tot als 4 o 5 graus sota zero cap a la Tosa, i el dia serà més variable, amb intervals de núvols al matí, alguna clariana, a la tarda cel una mica més tapat, i és d'aquests dies que es podria escapar algun floc de neu, però segurament encara no farà gruix. I llavors durant tot el cap de setmana sí que farà una mica de vent moderat cap a les cotes mitjanes i altes. Perfecte, ja sabem més o menys quin temps farà aquest cap de setmana, però Eloi, acomiadem un mes de febrer extraordinàriament càlid. Què passarà al març? Tornarà l'hivern? L'hivern amb majúscules? Mira, tinc bones notícies perquè començarem el març amb bon peu, amb una baixada de les temperatures i sembla que dilluns tindrem un front més actiu que ens deixarà nevades aquí a la Cerdanya. I clar, ja ho sabem, aquí a la Cerdanya el mes de març és una època de neu, fa nevades sovint i sembla que aquest mes de març es podria comportar com a tal. No es preveu que sigui fred, però sí que es preveu amb més precipitacions del que toca, per tant esperem que sigui amb moltes nevades aquí a Masella. Perfecte, esperem aquest mes de març amb força nevades. Ens acomiadem, Eloi, fins la setmana que ve. I a tots vosaltres, moltes gràcies per seguir-nos i us recordem que queden només 2 caps de setmana d'esquí nocturn. Us recomanem que vingueu a Masella a aprofitar aquesta experiència que és única i diferent.